requisits que necessiten intentar solucionar-los. L'altre cas d'èxit és Guardiola, un altre sector, que és del 2008 que va entrar al Futbol Club Barcelona, estàvem amb ells. Llavors, quins avantatges d'utilitzar Icasports? La primera i l'avantatge és que no necessiteu cap altre programa de vídeo, ni per descarregar el vídeo de YouTube o d'alguna xarxa que tingueu, ni un altre programa per agrupar els vídeos que traieu de les càmeres de gravar, perquè normalment teniu vídeos de 30 minuts, 40, aquí els podeu agrupar. També podeu tallar-los, després us ensenyarem. L'altre avantatge és que tenim una aplicació que és el Mobile, que és on la podeu instal·lar tant al mòbil com una tablet, però és només la botonera. Llavors allà aneu fent els talls de les accions, ho sincronitzaríeu amb l'ordinador i tindríeu tots els talls de vídeo fets. L'altre és el modo tablet. Gràcies a l'experiència del Jordi amb el tema dels botons grans i amb el sistema operatiu Windows, a dia d'avui Windows està treballant Surface, que tots coneixem, que són com tablets, que també són uns ordinadors. Llavors, a partir d'allà, vosaltres podeu treballar tàcticament. És un avantatge que respecte a la competència no tenen. Després, que és molt intuïtiu i fàcil d'utilitzar, els 30 minuts que us he dit al principi, que en 30 minuts podeu tindre un informe fet després de veure el partit, i que és tot amunt. Què vull dir amb tot amunt? Que no necessiteu tindre el PowerPoint obert i agafar els clips o per fer dibuixos al PowerPoint, sinó que ho té incorporat a l'eina. Llavors, a qui ens dirigim? Hi ha dos tipus, hi ha l'escouter i l'analista. L'escouter seria el que busca talent, que fa informes més individualitzats per jugadors, i després tindríem l'analista, que és el que analitza les fases de joc. A dia d'avui, com a analistes tenim el que seria un entrenador físic o un segon entrenador o un analista bàsicament amb les seves funcions, que analitza totes les dades, etc. Llavors, un exemple de com fer un primer pas d'informe seria tindre un vídeo del partit, revisar la qualitat i el format d'aquest vídeo, crear els equips si no els tenim creats amb els noms dels jugadors que coneixem i la botonera. Després seria realitzar l'anàlisi de vídeo un cop creada la botonera. No sé si esteu familiaritzats què és una botonera. Una botonera són els conceptes que jo vull analitzar d'aquí partit. Podeu tindre tantes botoneres com vulgueu. Llavors, un cop tindrà la botonera, podem fer l'anàlisi amb vídeo o sense vídeo, que no us ensenyarem. Després tenim el que seria el mode laboratori, que aquí és on agafeu les accions més rellevants d'aquell partit per fer l'informe i presentar-lo als jugadors. Amb aquest informe podeu fer dibuixos, traços, etc., ficatets, com us hem dit abans. Llavors, la primera part seria el menú de configuració. Com podeu veure, teniu la configuració de la disciplina, en aquest cas seria el handball. Aquí podem tindre el terreny de joc, no tindre el terreny de joc, per si una acció podem senyalitzar-la en quina zona del camp ha sigut. Després tindríem el que és la plantilla de conceptos, que seria el de crear la botonera. El Media Utilities és tot el tema de gestió de vídeo, equips per crear i jugadors. Al menú, per començar a fer un anàlisi, tenim 6 apartats: anàlisi des de vídeo, anàlisi sin vídeo, anàlisi des de la càmera, però recordeu-vos que molta gent ens fa la pregunta si des de la càmera es pot ficar directament a l'ordinador. No es pot. Els ordinadors, el software d'avui en dia, no tenen el processador tan gran per agafar un vídeo des de la càmera i gestionar-lo, processar-lo directament, sinó que s'ha d'agafar una vermella. Anàlisis des de streaming, importar del mòbil, que seria l'aplicació que tenim, que fem tot des del mòbil i després ho sincronitzem amb el vídeo, on podem importar dades
d'altres softwares, com són Neuromax, Salesforce, Storcode, o dades de biomètriques, del Polar, per exemple, o de Real System. Llavors, al menú laboratori, com veieu, a la part de la dreta tenim el que seria la botonera, amb els conceptes, a la part de l'esquerra les accions, a baix tindríem els jugadors i el terreny de joc, i a dalt seria el vídeo. Aquest sistema de visualització es pot canviar. Hi ha 3 tipus de sistemes de visualitzacions que podeu escollir el que us vagi millor. Llavors aquí podríem filtrar per accions, per exemple, si només volem les accions de gol i les accions de no gol. Després podríem eliminar, agafar les estadístiques segons la nostra botonera i editar, si normalment aquests botons tenen per defecte agafen 5 segons abans i 5 segons després, llavors podeu configurar-ho i si alguna acció és més curta doncs la podeu tallar. Menú informes. Com veieu a l'esquerra seria el que seria tot el tema de les diapositives, que són clips, i a la part de la dreta el clip o la imatge. En aquest cas, com veieu, és una imatge on podem fer dibuixos, podem afegir una altra diapositiva d'un document, un vídeo, etc. I a partir d'aquí generaríem el que és un informe, que seria un vídeo MP4 del que dura aquest informe. Llavors, el resum que més o menys volíem fer per practicar era descarregar un partit, crear 2 equips, algun jugador, crear la botonera, que més o menys això ho farem avui, aquí ara amb el Jordi, però perquè ho veieu. I si teniu dubtes, feu preguntes, i si no, al correu d'Eric Esports, handball@ericesports.net. Moltes gràcies. Vaig agafar aquest millor perquè necessito les 2 mans per no fer servir. Aquí ho tenim. No ho sé. Hola, em sentiu bé? Sí, però això està Em sentiu? Perfecte. Bon dia a tots. Anem a veure si resolem aquest problema de la connexió. Provo l'altre, no? Si té sortida igual, sí. És el mateix, Sí. No. No, és micro... No, no ens va.
No passa res, no passa res. Ja veuràs que no ho posem. 3, 2, 1... No toquis res? Ja faig jo. Deixa'm aquí ara. Bon dia a tots. El meu nom és Jordi Urquijo. Gràcies, Aitor, per l'explicació. Com dèiem abans, gràcies per l'afluència de gent. Per això ens ha fet trastocar els plans. Els hem d'adaptar perquè tenim experiència amb alguns dels d'aquí i amb un aforament força més petit necessitem temps per anar instal·lant a cada ordinador i a cada lloc, tot i que ho fem molt ràpid, però som massa per poder-ho fer amb la durada d'aquesta sessió. Així que cap problema, ens acomodem. Com ha dit l'Aitor, us farem arribar via correu electrònic les passes que avui us presentarem de manera ràpida perquè us soni tot i visualment tingueu la percepció de que aneu pel camí correcte. I a banda d'això, tot això sí, el projector té a veure no ens hem mogut i per tant no hauria d'arreglar. Va. Com dèiem abans, farem una ràpida instal·lació perquè us soni visualment quines són les passes que heu de seguir, d'acord? I després entrarem en detall d'alguns dels procediments. No t'allunyis. T'hauràs d'estar quiet així com el gag del... Veus? Doncs farem una visualització d'alguns procediments que creiem que són els més llampants, els més pràctics o potser els que menys es coneixen sobre les capacitats de les eines de videoanàlisi, que són moltes i que depenen també de l'orientació que cadascú en vulgui fer en l'ús quotidià o amb els seus objectius esportius d'anàlisi. D'acord? Una eina de videoanàlisi té moltes vessants. Des del dispositiu que fas servir, les fonts de dades que tens, la majoria de vegades creades per nosaltres mateixos, des de la càmera que fem servir, el picatge, l'etiquetat que fem d'aquestes imatges, fins a l'audiència a qui ens adrecem. No és el mateix preparar anàlisi per una competició que preparar anàlisi per un nivell formatiu, que preparar anàlisi per documentar un pla de treball. Tot això es pot fer en l'eina. Tanmateix es pot fer amb un PowerPoint, o tanmateix es pot fer amb un Keynote, o tanmateix es pot fer en l'àmbit o en les eines que hi ha al mercat. No específiques o especialitzades, sinó també amb altres coses. L'altra part és què utilitzem en el dia a dia, quins recursos tenim en el dia a dia. I aquí, cada cas serà un cabàs. Això funciona principalment i en la seva vessant del dia a dia, en Windows. Jo tinc un Mac, es pot instal·lar un Windows en un Mac i es pot fer servir. Jo tinc un iPad, o jo tinc un Android. Doncs no, aquí no funciona el programa. Tenim variants del programa que parcialment poden ajudar o complementar la tasca, però la part principal s'ha de fer amb un ordinador, no amb una tableta Android o amb una tableta iPad. I això és important aclarir-ho perquè cadascú té els dispositius que té. I si vol embrancar-se, si vol arrencar amb el tema del videoanàlisi, ha d'entendre que calen uns dispositius. L'altra cosa, molt habitual, les fonts de vídeo, les càmeres. Jo gravo, jo m'ho descarrego de tal lloc, jo utilitzo aquestes fonts. Aquí, el mateix. El que tenim sol ser l'habilitat o la capacitat de treballar qualsevol format de vídeo. Per tant, no hem de preparar res. Ara bé, no qualsevol format de vídeo es manega bé amb qualsevol dispositiu. Depèn de la resolució, de la potència, de la durada, de la capacitat. Hi ha càmeres de vídeo amb molt bona qualitat que generen uns vídeos tan grans que després són molt difícils de copiar, de duplicar o de mantenir en dispositius que no tenen aquesta capacitat. De tot això, us podrem atendre en consultes al correu electrònic que us ha posat l'Aitor i que estarà per aclarir aquest tipus de dubtes no solament del programa, sinó també de l'operativa normal. La idea és que conegueu les possibilitats, però també que resoleu les vostres necessitats reals quan us decidiu a desplegar la nostra utilitat, si esteu a bé a fer. I per últim, quan acabem aquest tipus de sessions, hi ha un munt de preguntes, hi ha un munt d'inquietuds. La gent surt molt engrescada i vol fer moltes coses.
Estem aquí per assessorar-vos. La idea no només és que fem moltes vendes i que molts usuaris comprin el producte, que també. El que nosaltres volem és difondre l'ús del videoanàlisi, de la tecnologia, amb la pràctica diària de l'entrenador. Perquè tenim no només els casos d'èxit que ha presentat l'Aitor abans i que són segurament els més llampants. Tenim en el dia a dia moltes escoles, molts equips modestos, molts esports minoritaris que segueixen certes pràctiques i que enriqueixen la seva activitat diària d'una manera, fins ara, la veritat, sempre agraïda i sempre productiva. D'acord? Existeix també el perfil d'algú que diu, mira, jo en això de la tecnologia no em sento confortable o no tinc els recursos o no tinc el temps. Pot passar. Això no treu que ho proveu, perquè us sorprendrà. Gent realment amb poques capacitats en aquests 3 àmbits que us hem dit han girat la seva manera de plantejar el treball diari en l'entrenament perquè s'han vist que tenen la possibilitat de fer coses que, encara que sigui de manera parcial, enriqueixen la seva feina, les seves obligacions. D'acord? Molt bé. Te'n m'has endut això i farem una cosa. Hi ha una web on podreu adreçar-vos, que és ericesports.net, això ho tindreu en aquesta guia, que serà un PDF pas a pas que podreu seguir, i d'aquí podeu baixar a descarregar el programa. D'acord? Aquest programa és un arxiu executable molt petit i aquí la primera recomanació que es posa a la guia. S'ha de deixar guardar a la carpeta de descarregats. Per qüestions de seguretat, Windows no deixa executar qualsevol programa des de qualsevol carpeta. Molts tenim el costum, jo entre ells, i m'haig de corregir, de guardar les coses a l'escriptori. És un mal lloc. L'escriptori és un lloc on deixem moltes coses, però des d'on Windows, per seguretat, li passa el mateix al Mac, limita els privilegis o les capacitats que otorga per poder manegar la informació. L'escriptori és només una pantalla, tot i que és una carpeta, però és només un lloc on mostrar les coses. Us recomanem que això vagi al lloc on es fa molta seguretat i on els antivirus i les proteccions funcionen molt bé, que és a descàrregues. I des d'allà executeu els instal·ladors i des d'allà, no només el nostre, qualsevol, és una recomanació. D'acord? A partir d'aquí, un cop descarregat, jo executo i primera protecció. Compte, no sabem qui és aquest. No sabem què és Eric, ni qui és aquest senyor, ni d'on ve. I confiem, en el nostre cas, tenim uns certificats i podeu confiar. L'únic que heu de dir aquí és més informació, us dirà qui és aquí, executeu de tota manera i arrenca el procés d'execució. Això es passarà en el 100% dels casos, potser no us surti aquest missatge. Depèn de la versió de Windows que tingueu, de la configuració de seguretat que tingueu, cada cas pot ser diferent. Un cop arrencat, us apareix una guia que pas a pas, podeu seleccionar un dels idiomes que tenim, no tenim el català, el vam descontinuar per temes de manteniment, perquè els textos es feien tan farragosos que no ens podíem permetre mantenir-los, però tenim un pas a pas molt senzill. El primer que fem és comprovar si l'ordinador compleix uns mínims. Això no és mandatori, això no és obligat, és una recomanació. Què pot passar? Que si d'algun d'aquests tenim un taronja o un vermell, l'experiència que tinguem no sigui la millor possible. Si la resolució nostra és molt petita, els vídeos, per molt grans que els tinguem, els veurem molt petits i no podrem treballar confortables amb la vista, per posar un exemple. Llavors aquest està tot verd i avui dia el 99% dels ordinadors compleixen el verd. No demanem una màquina extraordinàriament potent ni amb capacitats superdotades, en absolut. Sí que cal aquest framework, ja ho posarem allà, i en cas que no el tingueu instal·lat, que no és habitual, perquè ve inclòs dins de Windows, per tant no és un afegit, però en el cas que tingui una versió de Windows que no ho inclogui, tenim aquí l'enllaç per poder-ho descarregar, així que cap problema. Fem el següent, ja suggereixo una carpeta i de tot això va descarregant els components, els va instal·lant i ja està. Tot això al final es guarda en una carpeta de l'ordinador i ocupa l'espai que ocupa. És un espai petit, no ocupa gens, però compte, perquè les dades que fem servir sí que ocupen, principalment els vídeos, i ocupen un munt. I aquí la primera recomanació, compreu-vos un disc dur extern, perquè de seguida, amb unes quantes jornades de gravació, d'entrenament i de més, omplireu el disc dur. I ja la tenim perquè, ostres, l'Eric m'ocupa, no, l'Eric no ocupa, l'Eric ocupa molt poquet. L'Eric cap amb un pen, no fa res. Però els vídeos que acompanyen i que són necessaris per l'ús d'Eric sí que ocupen. D'acord?
Com veieu, ja ho ha fet tot. S'ha descarregat tots els components, s'ha descarregat les dades bàsiques, s'ha descarregat les icones que necessita per treballar i ja està. La descàrrega crec que són 150 o 200 megas i això és tot. I ens crea una icona a l'escriptori. I la primera vegada que arrenquem detecta que no hi ha llicència. És necessari tenir una llicència per fer funcionar el nostre programa. Aquesta llicència és anual. És anual. La subscripció és anual. D'acord? Després us comentarà les condicions econòmiques que hem preparat per a aquest esdeveniment. Però més enllà d'això, teniu l'oportunitat de provar durant 30 dies de forma gratuïta amb pràcticament totes les funcionalitats al vostre abast. Tot ho podreu provar. I si puntualment algunes de les limitacions que tenim en la versió d'avaluació no us permetessin avaluar les funcions exteses, ens ho demaneu i les podem extendre. I si puntualment algú diu «Ostres, se m'han passat els 30 dies i necessitaria un mes més», podem extendre-ho. És a dir, estem oberts. No som una gran multinacional que té unes... Som propers, estem aquí i us podem atendre directament a través del correu electrònic que us hem posat. Vale? Aquí les passes a seguir bàsicament són: una, seleccionar un idioma; dos, acceptar les condicions. Això ho fem sempre i no ho llegim, ho hauríem de llegir, és important, perquè és un rotllo tant legal com tècnic que moltes vegades no entenem ni els propis tècnics. Però aquí bàsicament el que us diem és que us cedim l'ús del programa, que les dades són responsabilitat vostra i que hi ha un conjunt de descàrrecs, els disclaimers que en diuen els tècnics legals, que fan que si per algun motiu fent servir l'ordinador ilèric us agafa una lesió de canell perquè ja esteu moltes hores, nosaltres no en som responsables. Ho posa el Windows i ho posa l'iPhone, això ho posa tot arreu. Accepto les condicions i aquí podem seleccionar una de les disciplines. En la instal·lació base tenim 16 disciplines, en la instal·lació extesa on tenim més coses tenim fins a 28 disciplines esportives i algunes especialitzades: arbitratge, planificació d'escoles, escoles d'esport, etc. Aquí podem seleccionar el handball, que seria el nostre cas, i aquest és el pas final a funcionar. I us explico ara de viva veu com ho fem i quan tingueu el PDF també sortirà aquesta informació. Bàsicament el que heu de fer és posar un nom, cognom i un correu electrònic vàlid, que hi podeu rebre. Quan feu enregistrar-se, rebreu un correu electrònic per validar que la vostra compte és correcta. Això no és per enviar-vos propaganda ni per res. És que qualsevol notificació a efectes de renovació de llicència, de canvi de versió, la fem a través d'aquest correu. Per tant, si és un correu que no existeix, no us podem notificar les millores del programa ni avisar dels canvis que pugui haver. Aquesta és la intenció. Llavors, un cop teniu validat això, poseu la contrasenya que vosaltres voleu. De fet, poseu dues contrasenyes. La primera és una contrasenya de text habitual i l'altra és un PIN. Un PIN de 4 xifres, de 4 números. Per què fem servir el PIN? Després us ensenyaré, però és pel mòbil. Perquè inclòs en la llicència teniu una versió pel mòbil. Està tot incorporat. Què volem amb aquest PIN? Estalviar-nos haver de posar cada vegada. És que s'ha de posar cada vegada la contrasenya? Us explico. No, a la guia ho veureu, a les guies que ara us ensenyarem ho veureu, però hi ha certes coses que requereixen de PIN per evitar que algú us agafi el programa i us comparteixi l'últim partit o l'última anàlisi o la botonera vostra, que és algú molt important. I ara parlarem de la botonera, que és la clau o la llavor de tota la feina que feu. D'acord? Molt bé. Fet aquest procés d'instal·lació, podreu treballar normalment, en aquest cas amb una versió d'avaluació de 30 dies, i com que sé que us agradarà molt, comprareu la llicència en les condicions que us explicarà l'Aitor després, i en podreu gaudir en el dia a dia amb totes les capacitats de les funcionalitats que tenim. D'acord? Algun dubte fins aquí? Tot clar? Perfecte. Necessito desconnectar, a veure si ara ens en sortim. Jo estic segur que ara ens farà cas. No, perquè necessitem les dades. Va.
I ha tornat a marxar. Jo crec que té a veure amb la resolució amb la que estem. Espera un moment, Vale, farem una cosa. Ara funcionarà sense cap problema. Ampliar. Tens el teu ordinador? Sí. I ens anem a connectar. Va. Vale, vaig avançant mentre l'Aitor va connectant. Anem a canviar l'ordinador. Veníem amb recanvi. Quines passes seguirem ara? El primer que farem serà explicar, bàsicament, serà molt ràpid, per tant no entrarem en molts detalls. Quin és el fonament de l'etiquetatge en el videoanàlisi? Que és la botonera, plantilla de conceptes, botons, té molts noms. La idea és que heu d'escollir aquell tipus d'informació que us interessa emprar per localitzar els punts del vídeo que són claus per vosaltres. Perquè al final el videoanàlisi el que pretén és això. El pas previ del videoanàlisi és estar veient el partit o l'entrenament amb una llibreta i anotar les coses que després vols comentar amb els jugadors. I la tecnificació d'aquest gest és gravo la sessió i si tinc un mòbil durant l'entrenament puc estar etiquetant això amb els conceptes que m'interessin. Què, tampoc? Tampoc. És el cable. Doncs és el cable. Doncs mirarem a veure si ho podem canviar aquí. Ara procuraré fer un invent aquí. Torna-ho a connectar allà i ara mirem. La segona, el cable no està ajudant. On va aquest cable? Torna'm a passar el cable. Sí, però no sabem on gràcies. Ja. T'has connectat? Sí.
No toquis, sisplau. No toquis. És el projecte, perquè hi ha algun tema de resolucions que no li agrada. Veus, formats no suportat, com deia. Mira, ara diu sense senyal. És que he fet el canvi per veure això. No suportat. Va, torno a connectar i vaig a fer-ho. Ho tens? Anem a fer un apanyo ara. Qui diu que no tenim dret? Surt? Sí, ho tinc. És una coach, que aquest senyor és el format. No s'ha creat? Ja hi som. En un moment hem instal·lat aquí el programa perquè veieu lo ràpid que és, l'hem activat i ja ho tenim en marxa. D'acord? Com us deia, molt ràpidament, nosaltres suggerim un procediment, una metodologia de treball en què d'una banda fem l'anàlisi, que és l'etiquetatge, el segon és el laboratori, on enriquim, corregim i destriem quin és el contingut que ens interessa presentar en la part d'informes i presentacions. Aquestes tres passes es poden agrupar, es poden saltar. Tenim usuaris que només treballen a la part d'informes, agafant dades aïllades i preparant com en un PowerPoint. Tenim usuaris que només treballen de manera agregada l'anàlisi de laboratori, amb una cosa que anomenem estudi, on el que procurem és que
tasques que són comunes es vegin com una sola, perquè hi ha gent que a l'hora que està etiquetant ja està seleccionant, filtrant i marcant en detall el que vol. Ens adaptem amb moltes metodologies, suggerim unes, però després cadascú té la seva manera de fer. D'acord? Però la clau de tot això, com us deia, o com us deia també l'Aitor, està en les plantilles de conceptes. I aquí tenim una sèrie de suggeriments i unes vistes, i ara comentarem. Podem tenir tantes plantilles com vulguem. El que canvia entre versió i versió, o nivell de programa i nivell de programa, és el número de botons i de conceptes que podem treballar. Però d'entrada, podem començar amb una vintena i estem més que coberts. La idea principal de tot això és que nosaltres treballem les plantilles per pestanyes. Dins de cada pestanya hi ha blocs que són conceptes agregats i dins de cada bloc hi ha cada botó que representa allò que volem marcar en el moment del vídeo que ens interessa. Què tenim? Hem estat desenvolupant durant els anys, algunes d'aquestes funcions són específicament enriquidores perquè han vingut de professionals com l'estaf, l'equip d'en Xavi, del Pasqui, que ens ha suggerit maneres de fer millor l'etiquetatge en el Humble, perquè hi ha parts específiques de l'etiquetatge dels esports que tenen particularitats que necessiten d'un tractament molt curós, que té alhora el detall i la productivitat. Perquè, clar, una cosa que no podem fer és estar perdent molt de temps etiquetant moltes coses si podem fer-ho amb els menys número d'accions possibles. Llavors, nosaltres hem dissenyat o desenvolupat una sèrie d'estratègies. La primera és el botó normal, que és aquest que veieu aquí. Té uns títols, té uns tamanys, té uns colors, podem dir-li que és més important i el posem en vermell, tot això ho podem determinar aquí. Aquest serà l'aspecte que tindrà a la nostra pantalla. Per tant, tal com ho tinguem aquí mentre dissenyem, així el farem servir a la pantalla. Aquesta és la idea. Tenim l'opció de fer que, com us deia abans l'Aitor, marcant agafi un temps previ i un temps posterior per defecte, però podem especificar botó a botó quin és el temps que volem per davant i per darrere. O podem, com passa en moltes accions al Humble, marcar a mà quan comença i quan acaba. Per exemple, una transició o un atac no té una durada específica. Tu vols poder marcar el temps que suposa una acció d'atac i no pots definir un punt i dir i ara 10 abans i 10 després, perquè aquest és aquest atac, però el següent no. Llavors tenim aquest manual in-out que permet iniciar i marcar al final de cada una de les accions que ens interessa etiquetar. En canvi, si fem un penalti, doncs no passa res, marquem penal i sabem que 5 segons després i 5 segons abans segur que cobrim la visualització del gest o del punt que ens interessa reflectir en el vídeo. D'acord? Al final tot es tracta de que en la línia de temps que suposa les imatges de vídeo nosaltres posem unes marques que ens ajuden a localitzar aquells conceptes per preparar una presentació o per fer unes estadístiques o per fer un llistat, per exemple, en el cas dels llançaments pels porters. Aquesta automatització de l'etiquetatge ens permet catalogar les coses que passen en el vídeo per després utilitzar-les en la nostra informació. D'acord? Tenim també la possibilitat de marcar de manera automàtica equips, de manera que l'equip local o l'equip visitant estigui associat a un botó específic i ens estalviem haver de marcar si ho fa el local o ho fa el visitant. Tenim la capacitat, en el cas que tinguem, per exemple, una botonera molt elaborada, imagineu un context en el que jo vull marcar els llançaments en unes situacions d'atac o de defensa, però després vull enriquir si aquesta defensa estava organitzada de tal manera o és com jo li anomeno aquesta formació quan jugo contra aquest equip. Podem tenir un nivell d'arborescència en la que marcar un primer pas, un detall i tants com vulguem. Tenim un cas extrem d'un client que té una botonera amb 240 conceptes diferents. És el servei d'arbitratge de la FIBA que etiqueta amb tot detall com fa la pitada l'àrbitre, perquè també s'analitza la qualitat arbitral a través del vídeo. Llavors, és una animalada el que treuen d'allà. És la posició, l'actitud, el gest, tot. Està allà etiquetat amb unes categories de les que després fan un tractament estadístic. D'acord? Podem també determinar que alguna acció faci una altra cosa, a més a més. Per exemple,
tenim un concepte d'oposats que està dissenyat específicament pel handball i que després altres disciplines han utilitzat, que és el que anomenem el sistema d'oposats, que és el que ens permet que tota acció que té un oposat de l'equip contrari es marca només una vegada. Un gol a favor és un gol en contra. Què ens facilita això? Que si jo estic fent l'anàlisi d'un equip, que és amb el que em trobaré la propera jornada, i està jugant contra un altre equip, que és el que em trobaré d'aquí 2, amb un sol anàlisi faig la feina doble. Veieu, no? No haig d'estar fent l'etiquetat de l'equip A i després de l'equip B, perquè fent el que fa l'equip A, en la majoria de casos, evidentment no en tot, però en la majoria de casos, fent la feina una vegada, trec el doble de profit. Tot això us ho explicarem en aquestes guies i veureu com utilitzar-ho en la vostra pràctica. Aquí faig una pausa. M'he explicat bé amb això de la botonera perquè és la part més complexa del sistema. Tot l'altre és molt fàcil. La clau és que escolliu els vostres conceptes. Nosaltres podem suggerir alguns, però sincerament els nostres suggeriments solen estar basats en la part més folclòrica dels esports. El gol, l'aturada, la pèrdua. Si hi ha aspectes específics vostres, aquí és on podeu posar-los. En la pestanya principal o en pestanyes secundàries. Podeu tenir un etiquetatge pel viu, pel directe, i després, quan esteu en calma, asseguts, bueno, en calma mai, però en un lloc quiet i propi, podeu treballar i analitzar més a prop la part de l'estratègia, que aquí has de tirar enrere, tirar endavant, i no t'ho permet potser el directe. O un treball molt profitós el dels porters. Ostres, que jo pugui etiquetar tots els llançaments i després fer un informe pels porters dient aquests jugadors llancen així i aquestes han anat gol, i aquí quan van per la banda dreta, i aquí quan és el pivot, i aquí, i tu tens allà tot el teu catàleg, els hi poses els vídeos i el porter va fent, vale, aquest llença així, aquest llença això, i tens allà diguéssim, les opcions amb les que es trobarà quan s'enfronti al contrari. A banda d'això, tenim una base de dades d'equips on suggerim que aneu posant vosaltres les dades dels vostres partits perquè queden enregistrades de tal manera que quan hem de reutilitzar aquesta informació podeu localitzar pel jugador, per l'equip contrari, etc. És un catàleg. Ja que ho has de posar una vegada, si t'interessa, si tens temps, pots fer-ho equipo 1, equipo 2, jugador 1 a jugador 14, no hi ha cap problema, però si tens l'oportunitat, convidem a fer-ho perquè així estàs fent més valuosa la informació que etiquetes. Anem ara per feina. Algun dubte per aquí? Farem 5 minuts més, si no et fa res. Disculpeu que ens endarrerim. Fins aquí ho teniu clar per on anem? Ara anem a fer una petita anàlisi, serà molt ràpid. Però el que vull que veieu és tot el procés, des de que seleccionem un vídeo, l'etiquetem, en fem uns filtres i preparem una presentació. I dius, i en 5 minuts podràs fer tot això? Sí, trigaré més en copiar del meu ordinador aquí que en el que us explicaré això. D'acord? Doneu-me uns minuts que copio aquesta informació perquè la tinguem en aquest ordinador i fem la presentació ràpida. D'acord? Mentrestant, si voleu fer alguna pregunta, aprofitem ara per fer alguna de les consultes que us puguin interessar aclarir. Ho he explicat tot molt clar? Fantàstic. O tenen molta gana i volen anar a fer ja un cafè i un mos. L'oferta que teniu per haver assistit a aquest esdeveniment és que normalment tenim dues llicències, una que és l'Star i l'altra que és la Coach. L'Star està a 290 euros normalment i us les deixem per 140. I la Coach, que són 290 per 500 euros. Ho tingueu en compte i després de provar l'eina d'aquí un mes, com sabem que heu assistit aquí, si voleu comprar-la, teniu aquests dos preus.
No, no sortirà, però anem pas a pas perquè ho explicaré nosaltres. Ja s'està copiant. Perfecte, doncs mira, ha anat molt més ràpid perquè l'ordinador és potent. D'acord? Molt bé. Anem a pams. Nosaltres treballem, bàsicament, partits, i de cada partit podem tenir tantes anàlisis com vulguem. Podem tenir una anàlisi d'estratègia, una anàlisi en viu, una anàlisi de llançaments pels porters, o duplicats del que vulgueu. Com ho fem tot això? Fem crear evento, des d'anàlisi en el nostre cas, seleccionem els equips que ens interessa treballar, anem a agafar aquests dos, podríem aquí tenir les alineacions i marcar-ho tot i fer d'això un notari del que ha estat el partit. Podem posar dades de competicions, fases, localitzacions, fins i tot l'arbitratge que ha participat en la competició, tot això és detallable. I al final aquí seleccionem una botonera, que en el nostre cas serà aquesta d'aquí, per fer l'exemple, i farem l'esdeveniment del visitant, i mostrem jugadors. I d'aquí agafem el vídeo, que serà aquest, que és una fracció, la primera part, si no m'erro, de la final del Mundial de Qatar. Aquí ja podem estar veient el vídeo per validar i verificar què és el que nosaltres volem analitzar. Tant li fa la versió de vídeo que sigui, el tamany de vídeo que sigui, el programa ho reprodueix tot. Pot passar que algú de vosaltres ens escrigui dient «Ostres, tinc un vídeo que no funciona». Ho analitzem, perquè la nostra intenció és que ningú hagi de preparar el vídeo per res. Tal com surt de la càmera, tal com el descarreguem d'internet, tal com ens el passen per un WhatsApp, el podem tenir aquí, sense preparar. Molt bé, doncs ja ho tenim això aquí. Aquí el que fem és, vaig a treure l'àudio, aquí el que fem és arrencar el partit i quan fan la secada marquem a l'inici del partit. Podem avançar, podem fer salts, amb el control del teclat, amb aquestes fletxes que teniu aquí, i aquí ja comencem. Aquesta marca inicial ens suposa una sincronització. Per què? Perquè el nostre programa és un dels pocs del mercat que permet fer coses com etiquetar sense vídeo i quan et passen el vídeo sincronitzar sense haver de tornar a etiquetar ni fer res més. Tot quedarà a lloc. O si et passen un vídeo de menys qualitat i després tens un de millor resolució, et permet substituir-ho. Tot això ho fa el sistema de manera automàtica i no us heu de preocupar de res. Fins i tot fa coses com jo tinc el vídeo aquí en el disc dur i el copio fora en el disc dur extern. No li has de dir on està el nou, no li has de fer res. El sistema sol ja localitzarà en el disc dur extern complint uns requeriments. Si li canvieu el nom, li poseu una altra cosa, evidentment no ho trobarà. Però si manteniu una sèrie de requeriments, que ja us expliquem en la documentació, no us heu d'amoïnar si està dins o està fora, o el teniu a un Google Drive o el teniu a on sigui. El sistema ho troba. D'acord? Llavors, en aquest context, bàsicament el que fem, vaig a posar-ho ara a més velocitat, tot i que sou un esport molt ràpid i això no ajuda, però posem que ara aquí faran un llançament i hi ha un gol. Doncs ja el tenim, i és un gol d'aquest jugador. Hi ha hagut una sanció per alguna falta. Aquest és el procediment. Podem marcar també la zona des d'on s'ha fet. Cal marcar-ho tot? No, l'únic obligat és marcar aquesta part d'aquí, que és el concepte. A partir d'aquí l'altre són enriquiments que podem fer en aquesta primera etapa o posteriorment. Nosaltres mateixos o algun ajudant que tinguem. És molt habitual que tinguem gent amb menys criteri esportiu que faci un etiquetatge bàsic i genèric, i després especialistes que agafin aquelles etiquetes i diguin no, i aquí jo li poso això, això i això, perquè això jo ho conec més. D'acord? Al final el que tenim aquí és una llista d'aquestes accions. Aquesta llista té modo moviola, podem tornar-ho a reproduir. Té vistes en gran per facilitar la reproducció i el detall. Tenim l'opció de fer zoom, que aquí no veurem l'efecte. Aquí tenim el zoom, perdoneu, vaig a restablir la velocitat perquè si no això és una bogeria.
aquí. Doncs podem estar veient l'acció directament. Com veieu, tot això ho estic tocant amb el ratolí i el teclat. I si tinguéssiu una pantalla tàctil, com la que jo tinc aquí, podeu fer-ho directament amb els dits. És molt productiu, molt ràpid i aplica de manera homogènia a qualsevol font de vídeo. De tot aquest etiquetatge, ara agafarem un partit que tenim marcat nosaltres amb estadístiques reals, on tenim 423 accions, com diu allà dalt a la part d'esquerra. I aquí podem ara filtrar tots els gols de Qatar. Perdó, he fet atacs. No, volia gols de Qatar. I aquí tenim la llista. Directament. Així de fàcil s'utilitza el sistema d'etiquetatge i la selecció de les accions que volem. Podem després buscar amb més detall per paraules clau. Podem afegir anotacions acció a acció per recordar-nos de costes a posteriori o passar-li un missatge al nostre col·laborador. Tenim molts recursos per facilitar tant l'equip, el treball propi com el treball en equip. Al final el que procurem és que hi hagi habilitats, possibilitats de seleccionar la informació d'etiquetatge ultra ràpid i ultra productiu. L'objectiu és que si es pot fer en directe ja està fet. L'enriqueixes, com ha dit l'Aitor després, amb mitja hora de treball i de selecció i ja tens un informe preparat per poder presentar a l'estaf o als jugadors, si cal. Com fem un informe? Posem que a mi m'interessa ara preparar un informe dels penals, i en particular del meu contrari, que és Qatar. He fet penals, aquí, com veieu està marcat, i aquí l'equip del que vull fer. I el que faig ara és, puc fer una reproducció, això és massa llarg, doncs aquest no està ben agafat. Perdoneu un momentet, que torno a fer, a veure si trobo algun. En la còpia he fet alguna cosa que no està bé. Vaig a fer una cosa, vaig a marcar els gols, que aquests és més fàcil de veure. Veieu que és molt llarga l'acció? Potser m'interessa fer des d'aquí, marcar l'inici des d'aquí, i ara quan segueixi, marcar el final. I ara quan reprodueixo, tenim un tall més curt. No ha estat no gol, ha hagut una falta. Si el vull escurçar encara més, puc anar marcant l'inici i el final de manera manual. I això ho podeu estendre o podeu escurçar. Podeu modificar-lo tantes vegades com calgui. No estàs limitat a que he posat tants segons abans o tants segons darrere. I per últim, un cop tinc tot això etiquetat, selecciono totes les accions que m'interessen i trec les que no vull, en aquell cas vull tots els gols, i creo un informe que directament s'ha creat i que puc obrir com un PowerPoint. S'ha creat ja. No has de posar títol, ni nom, ni has de dir on va guardat, ni li has de dir on guardar el vídeo. Tot ho fa automàtic. Sense fer res més. Després pots canviar qualsevol d'aquestes coses, però tu no t'has d'ocupar. Estàs només seleccionant, etiquetant i guardant. Ja està. I aquesta llista que tenim aquí, amb tot l'etiquetat, la podem de nou treballar, ajustar i preparar. De forma que si aquí m'interessa veure aquest llançament, puc tirar enrere i just en el moment del llançament puc fer una fotografia i en aquesta fotografia puc fer un dibuix i afegir una fletxa des del lloc on llença. Aquí cadascú pot dedicar el temps que necessiti i posar els recursos que li calguin. Tenim un conjunt de recursos també de presentació que són diapositives d'esquema de joc, diapositives en vídeo, fitxa del jugador, fitxa de l'equip, estadístiques, imatges, i tot això ho podeu anar posant. I al final podeu fer dues coses. O bé presentar des d'aquí mateix, perquè té un mode de presentació com el PowerPoint, i aquesta presentació ens permet dibuixar, fer la xerrada de manera dinàmica, posar càmera lenta, fer un zoom, etc. Continuar amb la presentació i fer tot això de manera interactiva, o bé podeu generar un vídeo amb l'eina que anomenem MediaTools, que ens permet seleccionar els formats, la resolució, els vídeos que volem, etc. i algunes característiques, i amb aquesta eina generem un vídeo final que podeu posar en un núvol,
enviar per WhatsApp perquè és compatible amb qualsevol format de dispositiu i està previst per treballar amb Mac, Android, iOS, PC i el que calgui, i està tot fet. I ja guanyeu. Aquesta seria la idea. La llàstima és que guanyareu la meitat de vosaltres, perquè l'altra meitat no pot guanyar. Però bueno, us ho aneu tornant i ja està, ho tindríem fet. Disculpeu la petita dificultat tècnica del projector. De debò, per finalitzar, us convidem a que quan us enviem la documentació us connecteu, us ho instal·leu, estem per atendre els vostres dubtes i els vostres suggeriments, també els vostres suggeriments, que segur que en teniu i de molt valuosos, i no dubteu a provar-ho. Encara que no us veieu amb cor ni que penseu que no teniu el temps per fer-ho, si esteu aquí és que ja us interessa, i això és l'important, però de debò, llanceu-vos-hi perquè us canviarà la manera de plantejar algunes de les coses com segurament haureu pogut veure. Gràcies.